Benvinguts i benvingudes a Sentit Aràcnid. És el millor moment per a ser fan de Star Wars, sense dubte. Per què? The Mandalorian, la sèrie del moment. La primera sèrie d'acció real de la saga i per norma general a tot el món li està agradant. I és que és completament respectuosa amb la saga, sap emocionar i la amplia. Ara bé, la pregunta és: es pot veure The Mandalorian sense haver vist res de Star Wars? La resposta és sí, però amb matisos. Es pot disfrutar perfectament, però si coneixes certes coses, la disfrutaràs més. Per això, tant si l'has vist com si no l'has vist encara, en Sentit Aràcnid anem a explorar tot allò que deus saber sobre The Mandalorian. Comencem amb el context. En què moment històric de la saga ens trobem? La sèrie té lloc 5 anys després del retorn del Jedi, és a dir, l'imperi ha sigut derrotat i ara mana la nova república. Encara així, el crim existeix a la galàxia i alguns remanents de l'imperi intenten recuperar poder. En meitat d'aquesta situació, el protagonista de la sèrie serà un caça-recompenses que tractarà de guanyar-se la vida en la galàxia fent el que millor sap fer. Qui són els mandalorians? Mandalorians? En valencià és mandalorià? Em confirmen que sí. Mandalorià. Els Mandalorians són una raça de guerrers que provenen del planeta Mandalor. Es tracta d'un poble bèl·lic que va lluitar contra els Jedi en els temps de l'antiga república. Després de tants conflictes, el planeta va quedar arrasat. Més tard, la duquessa Satine Kryze va fer-se amb el poder, cosa que veiem en la sèrie de Clone Wars. Després, el Sith Darth Maul va furtar-li el control ajudant al col·lectiu Sombra, un grup fanàtic de Mandalorians. I després seria l'imperi el que governaria Mandalor. I on clavem al protagonista de la sèrie? Mando pertany a una secta de mandalorians que no es lleven el casc davant de cap ser viu i dedica la seva vida a ser caça-recompenses. I qui és el personatge estrella de la sèrie? Baby Yoda! Aquest animalet de 50 anys és de la mateixa espècie que el mestre Yoda, però sabem alguna cosa d'aquesta espècie? Realment no, llevant del que hem vist en les pel·lícules. Envellixen lentament i el mestre Yoda parlava d'una manera peculiar, desordenant les paraules. Pel que sabem, aquesta espècie té molta afinitat amb la força, cosa demostrada amb Yoda i amb este xicotet Yoda, al qual anomenarem Baby Yoda perquè no tenia nom fins que en la segona temporada el descobrim. Però no vaig a dir el seu nom per a que pugueu descobrir-ho. En The Mandalorian trobarem personatges nous, però també alguns que ja coneixíem, com per exemple Boba Fett, interpretat per Temuera Morrison, Ahsoka Tano, interpretada per Rosario Dawson, o la mandaloriana Bo-Katan, interpretada per Katie Sackhoff. Aquestes dos últimes les vàrem conèixer en les sèries d'animació Clone Wars i Rebels. En el cas de Ahsoka Tano, va ser l'aprenent d'Anakin Skywalker durant les guerres clon. Va abandonar l'Ordre Jedi abans de que estes acabaren i després va pertànyer a l'Aliança Rebel. L'últim que vam saber d'ella era que emprendria la cerca d'un Jedi anomenat Ezra, però això és altra història i dona per altre vídeo. En quant a Bo-Katan, es tracta de la germana de la última reina de Mandalor, el planeta origen dels Mandalorians. La reina Satine va ser assassinada per Darth Maul en la sèrie de Clone Wars i Bo-Katan porta molt de temps intentant recuperar el control del seu planeta. Queden moltíssimes coses a comentar sobre The Mandalorian i en general de Star Wars, així que deixeu als comentaris què coses voldríeu que comentàrem en Sentit Aràcnid o debatirem, anàlisis per capítols, explicacions, teories... Ha sigut un plaer, acompanyeu-nos en el pròxim contingut de Sentit Aràcnid, subscriviu-vos al canal, doneu-li a like i ens veiem en el pròxim vídeo.